Hola, bona tarda. Estem aquí per explicar el cas d'en Sergi, que ha estat condemnat a tres anys de presó per defensar els nostres barris de del feixisme, acudint a una manifestació antifeixista del 12 d'octubre de 2011. Tres anys de presó és la condemna que imposa el Tribunal Suprem en Sergi, augmentant la sentència inicial de dos anys de presó imposada per l'Audiència Provincial de Barcelona, el passat novembre de 2014. Sentència imposada per la participació a una manifestació antifeixista a la que es protestava a les portes d'un concert neonazi organitzat per Democràcia Nacional, el 12 d'octubre de 2011 a Barcelona. El denunciant, Alejandro Fernández Ruiz, és un conegut neonazi de Sabadell, militant de Plataforma per Catalunya, impulsor del Casal Tramuntana, un feixista amb llarg historial delictiu, per agressions cap als moviments alternatius. Considerem aquesta una sentència d'un judici polític un nou car repressiu a les que lluitem i ens organitzem. Així veiem com l'aparell repressiu de l'Estat, el capital i el poder establert no s'atura, reprimint i empresonant aquelles que lluitem. Ho hem vist amb les atencions a la vaga general del 29M de 2012, a la del 14N amb el company Alfons, que, amb el company Alfons, que ha de complir la pena de 4 anys per un muntatge policial. Ho hem vist amb les encausades d'aturem el Parlament, amb les detingudes i represaliades de la revolta de Can Vies, amb les anarquistes preses en les operacions Pandora i Pinyata, acusades de terrorisme pel simple fet de ser solidàries amb les preses que lluiten. I ho continuarem veient contra totes les que ens oposem a aquest sistema cruel i inhumà i amb totes les que lluitem contra les seves misèries i el poder establert. Tot i les adversitats, tenim una cosa ben clara, la repressió no ens aturarà, ni a les que som reprimides, ni a les que comencem en la lluita o a les que ja hi portem anys. Ara més que mai hem de seguir unides en la lluita antifeixista i anticapitalista per les preses i per les que serem preses, amb la força de totes per una veritable transformació social. Com s'està evidenciant, l'ingrés a presó no és, no és un fet aïllat, sinó que s'enmarca en una deriva repressiva contra la gent que protesta materialitzada en mesures com la llei Mordassa, que implica quantitoses penes de presó. En breus es farà efectiva l'execució de la sentència de 3 anys per part de l'Audiència Provincial de Barcelona. Per això demanem al Tribunal aturar l'empresonament del company antifeixista Sergi fins que resolgui la petició d'indult. Reclamem que aquest es resolgui de forma positiva, ja que Sergi és una persona integrada al teixit associatiu del barri. A més, que no és una persona perillosa per la societat. Situacions per les quals es preveu dir indult. I reclamem la llibertat de tots i totes les preses polítiques i de totes les empresonades per lluitar. La visibilitat del cas, la difusió de la campanya Sergi i Llibertat, la solidaritat en el dia a dia i la col·laboració econòmica són les eines que tenim a l'abast per endarrerir l'entrada a presó del que considerem un nou pres polític. Per això, convoquem concentració de suport el dijous dia 2 a les 7 i mitja a la plaça Orfila de Sant Andreu del Palomar. Ser antifeixista no és cap delicte. Combatre el feixisme als nostres barris és un deure de tots i totes. Llibertat, Sergi. Hola, bona tarda a totes, sóc en Sergi, eh, sóc veí de Valona i vinculat al teixit associatiu als moviments socials de Sant Andreu. Eh, actualment sóc membre de la CNT de Barcelona i milito al grup llibertari Elisa de Sant Andreu. Primer de tot, donar les gràcies a totes les persones que han vingut a donar suport en aquesta acció, així com les persones solidàries, la Maria José de la CUP i així com els meis alternatius per, o meis oficials per fer-se ressò d'aquest cas. Com bé ha explicat la companya, fa poc, eh, unes dues setmanes, he rebut la sentència ferma del Tribunal Suprem, on em condena a tres anys de presó per la participació a la manifestació antifeixista del 12 d'octubre de 2011. Aquesta pena augmenta en un any la pena que ja em va exercir el tribunal, l'Audiència Provincial en aquest cas, jo on estem ara, i motiu per estar aquí exposant aquest cas i denunciant la, la sentència política d'aquest cas. Per què condemnat condemna a tres anys? Se'm condemna per unes lesions a un suposat feixista, l'Alejandro Fernández, que és un destacat militant del casal Tramuntana i de Plataforma per Catalunya. A la manifestació antifeixista es van produir una sèrie d'aldarulls acabant la manifestació amb càrregues policials i durant les càrregues policials van ser detingudes dues persones, el Rubén i jo el, es, aquesta condemna és una condemna política d'un judici polític. Per què? Perquè el judici no es, va, no es va centrar en deliberar si cap de les dues encausades era monoculpables del llançament de tal objecte o de ferir tal persona, que si no, no sinó no que només ens vam condemnar per assistir a aquella manifestació. El judici, només amb el fet de reconèixer que vam anar a la manifestació, ja va ser una prova suficientment important per incriminar-nos aquestes lesions i al final eh, condemnar-nos a tres anys. Eh, la sentència de tres anys eh, ve imposada també per un agreujant. A mi se'm, se'm jutjava amb l'agreujant d'odi ideològic. Aquest agreujant està fet per defensar les, les minories ètniques, els col·lectius desfavorables de les agressions de, dels grups feixistes o, o de persones violentes organitzades. En aquest cas, aquest degreujant és imposat a les persones que combatem aquest odi i aquesta discriminació. En aquell concert nazi, el que s'estava fent era apologia del nazisme, del racisme, de la xenofòbia, de l'homofòbia, de la discriminació. Comportaments que no han de ser tolerats. El nostre deure, com a mans de la llibertat, és anunciar, protestar, impedir els seus actes. Perquè no hem d'esperar no hem de tenir cap tolerància amb els intolerants, ni hem d'esperar que les institucions ni la policia defensin el feixisme. Eh, tant en quant eh, molt, molts feixistes estan integrats dins dels cossos policials i represors. Aquesta sentència és una injustícia i no hi estem d'acord, però tampoc esperem una altra cosa, una altra cosa de la, del Tribunal Suprem Espanyol ni de l'Audiència Provincial. L'Estat és l'estructura del poder i el capital, i aquests utilitzen el feixisme per defensar els seus interessos de classe, els seus privilegis. Que la repressió no ens aturi, que aquest cas repressiu no sigui un cop pel moviment que ens faci de fallir de la lluita, sinó que sigui un aire de d'indignació enfront l'empresonament de persones que lluitem, enfront la permissivitat que tenen els grups feixistes, tolerant-los i finançant los fins i tot. Per últim, agrair tot el suport rebut des de la meva organització persones del grup de suport, amics i coneguts, i dins dels moviments socials de Barcelona, Badalona i Rodalies. Orgullós de tenir les persones que tinc al meu costat, que em recolza i em donen forces per un procés repressiu com aquest. Aquest no és el principi ni el final d'una llarga lluita. Eh, res més, només dir que Barcelona ha estat, és i serà la tomba del feixisme i que no retrocedirem i tornarem a cridar, no passaran. Moltes gràcies. Vale, doncs faré un breu resum de com ha anat el, el procediment. Quan s'acaba la instrucció, el, el, tant el Ministeri Fiscal com, com l'acusació particular, l'acusació la, a l'Alejandro Fernández, eh, fan una petició fiscal sol·licitant la, la condemna tant del Sergi com del Rubén per, per un delicte de, de, de lesions eh, amb deformitat de l'article 150 del Codi Penal amb l'agraujant d'haver comès el delicte amb motivacions ideològiques. Eh, nosaltres, òbviament, Eh, sol·licitem l'absolució, tant nosaltres com la defensa del Rubén, del Rubén i anem a judici, eh, un judici que la veritat vam sortir mm, bastant contentes de com havia anat perquè Eh, nosaltres pensàvem que havíem aconseguit doncs, eh, desmuntar la versió de, de l'Alejandro Fernández. De fet, la sentència entén o, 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 corrobora d'alguna manera les contradiccions a les que havia eh, les contradiccions de l'Alejandro Fernández perquè ell quan denuncia eh, quan interposa la denúncia després dels fets només parla d'una persona que l'ha agredit després aquesta, aquesta denúncia és ratificada a la seva declaració efectuada instrucció on també parla només d'una sola persona, en canvi la seva versió varia diguem per acomodar-la amb el nombre de detinguts que hi ha hagut en aquest, en aquest procediment. L'Audiència Provincial eh, dona per vàlida l'explicació que l'Alejandro Fernández dona a la vista oral del perquè d'aquesta contradicció. Ell el que diu és que, que bé que en un primer moment, doncs, degut als fets i a l'impacte que ell tenia emocional pels fets, doncs no se'n recordava molt bé de com havia anat i mica en mica va recuperant la memòria. Aquesta, és la, aquesta explicació eh, és donada per bona per l'Audiència Provincial i per tant el, el Sergi, que en principi doncs, hi havia poca base per la, la, seva, la seva condemna, doncs, passa a tenir doncs, una gran base per ser condemnat. Per altra banda, nosaltres també ens oposàvem al fet de, de que s'apliqués l'agraujant la de l'article 22.4 del Codi Penal, que és haver comès les, la, doncs els fets eh, basant-se doncs, en algun tipus de discriminació ideològica o per raó de sexe o raó de... de d'ètnia. Nosaltres enteníem que d'entrada mm, havíem de discutir que això es donés per sentat perquè ens semblava que constituïa una paradoxa enorme el fet que integrants de, participants de grups de, de la ideologia discriminatòria per excel·lència, poguessin alegar i a més a més eh, ser protegits penalment precisament al·legant discriminació. No? L'Audiència Provincial entén que nosaltres havíem plantejat una qüestió d'interès jurídic però al·legant el principi d'igualtat tampoc ens dona la raó i accepten doncs, eh, que hi ha hagut una, una greujan, aquesta, aquesta greujan de motivació ideològica, però acaben condemnant el, el, Sergi i el Rubén per un, un delicte de lesions no el que proposava la fiscalia ni l'acusació particular, que ells proposant eh, que fossin condemnats per un delicte de lesions amb deformitat, sinó un tipus, diguem, eh, inferior, que seria eh, pues, lesions amb, amb, produïdes amb mitjà perillós. Val? La pena que imposen és de dos anys i davant els fets provats que donen la sentència, nosaltres no ens plantegem fer un recurs perquè, com sabeu, els fets provats marquen moltíssim la possibilitat de cassació davant del, del, del Suprem no és així el, el, no és aquest el, el parer del, del, de l'Alejandro Fernández que s'hi interposa un recurs de cassació al qual s'adhereix al Ministeri Fiscal que en un primer moment no havia interposat tampoc recurs de, de cassació i eh, l'interposa per diversos motius alguns d'ells són desestimats però un sí que l'estima el Tribunal Suprem que és fer aquesta modificació d'en comptes de condemnar per lesions amb instrument perillós lesions amb deformitat com que les lesions amb deformitat estan penades al eh, Codi Penal de 3 a 6 anys, la condemna automàticament puja fins a 3 a 3 anys. És cert que s'imposa el límit al límit inferior del marc penal. En aquest context, nosaltres el que ens queda en aquest moment és sol·licitar l'indult. La suspensió de l'execució de la pena no és automàtica, però entenem i així ho sol·licitarem a l'Audiència Provincial, que suspengui l'execució de la pena eh, mentre doncs, es resol la petició d'indult, i, bàsicament, això és el que jo volia dir, més que és una mica, no? Bé, bueno. vale, doncs, el company, és, eh, el, el Sergi, està a punt, si, si tot va bé no serà així, però està a punt d'entrar a presó precisament per ser un lluitador antifeixista. I en aquests moments si estem en, un, en una situació en què diversos companys i companyes estan a punt també d'entrar a presó precisament per això. Tenim els casos dels antifeixistes del 2013, el Sergi del 2011, i per tant no podem allunyar-los de saber en quin context està passant tot això i d'on venim i d'on venen ells. No? I ens hem de remetre a fa molts anys, precisament a l'any 36, quan aquesta societat s'estava portant a terme moltes conquestes. Hi havia aquí, en aquest país, col·lectivitzacions hi havia un moviment sindical molt lluitador, hi havia un associacionisme molt potent, hi havia unes classes populars que lluitaven molt, hi havia una escola lliure, hi havia tota una societat que anava configurant el seu futur i que tot això va quedar troncat precisament pels feixistes amb el cop d'estat del 36. El feixisme no és només una expressió com la que nosaltres podem considerar que hi són ara els, els grups de, de Països de l'Est o de l'Alba Daurada, sinó que el feixisme és l'expressió, és, és qualsevol de les seves expressions, no només racista, islamòfoba, sinó que és a tot aquell moviment que vol destruir qualsevol projecte emancipador de la societat. I, a, i amb això també ens hem de remetre. Els antifeixistes van arribar al final de la batalla, vam ser derrotats i moltes generacions es va veure afectades per aquesta derrota i tot aquest, bueno, tota aquesta afectació ha perdurat fins als nostres dies. Un cop ha acabada la guerra, el 39, vam viure una repressió, molts anys de silenci, moltes generacions afectades, molts morts en mans de la dictadura i també a partir de la mort del dictador vam veure episodis com la mort de la Yolanda González, com la mort del Guillem Agulló, totes aquestes repressions que van acabar amb mort i que van acabar amb unes penes que feien riure al costat de les penes que s'han imposat a tots aquells que han lluitat en la clandestinitat contra el feixisme ens parlaven de transició i de democràcia mentre nosaltres veiem que res s'estava canviant i que en el Congrés dels Diputats a l'Estat espanyol hi eren els mateixos d'abans o els seus fills o ara els seus nets. I també sabem que en els camins i en les cunetes, en aquests moments, tant d'arreu dels països catalans com de l'estat espanyol, continuen els cossos dels antifeixistes, dels nostres pares i dels nostres avis. I salvant puntuals excepcions, només les iniciatives populars han permès reivindicar aquesta memòria. Han permès crear bancs d'ADN, obertura de les fosses comunes, reivindicant la memòria dels que van desaparèixer fossellats en les matinades de la guerra i de la postguerra. La memòria de tots aquests anys és la memòria del poble que l'ha treballat. És la gent que l'ha reconstruït, perquè ni les institucions ni els governs que han anat passant, han donat peu a reconstruir aquesta memòria, sinó que han sigut els mateixos hereus d'aquests feixistes els que ara continuen en les nostres institucions. Es diu i es viu com un fet positiu que aquí no hagi aparegut amb la mateixa força que a Grècia, una alba daurada o grups com a l'est d'Europa, que facin desfilades intimidatòries o atacs massius a veïns i veïnes migrades. Però el fet és que aquí, arreu de l'Estat, i arreu dels països catalans, els vencedors del, 30, del 39 no han desaparegut i els hem tingut a dintre de les institucions. Tenim mostres ben clares de com es consideren faltes o queden en impunitat total els atacs a col·lectius dissidents mentre es criminalitza sistemàticament la resistència o la condemna al feixisme. I avui és el cas del nostre company, un clar exemple, com el dels antifeixistes del 12 d'octubre del 2013. La repressió física al carrer i penal en els jutjats ens demostra que més que mai hem de ser totes les que donem una resposta contra el feixisme i les seves manifestacions de racisme i islamofòbia en una paraula de l'odi com a protagonistes actuals del present i responsables en el camí cap a una societat més justa i solidària, una societat creativa, antipatriarcal i inclusiva, hem de dir i no pararem de dir, no passaran.